Hola, bon dia. El meu nom és Ramon Comes, sóc el responsable de fauna cinegètica de Unió de Pagesos i avui estem en un camp on està greument perjudicat per la plaga de conills. O sigui, nosaltres som els més perjudicats amb totes aquestes proliferacions d'espècies que venen a menjar al nostre camp, a el que nosaltres conreem, i per això nosaltres presentem propostes seguides a l'administració. Una de les propostes de les més interessants que volem que tiri endavant i que volem que compti amb nosaltres és la llei de caça. Aquesta llei de caça volem que compti amb la pagesia catalana, perquè és la que està afectada de tot aquest desequilibri de fauna que hi ha. Som l'únic sindicat que presentem propostes tant als consells de caça com al Departament d'Agricultura, que és el que té les competències de la fauna cinegètica. Som els únics perquè nosaltres som els que anem i anem portant aquestes propostes perquè això no arribi de passar. O sigui, tots aquests anys passin el mínim possible o que no en passi. I també som els únics que ens treballem a l'ordre de vedes, juntament amb els companys d'arreu de Catalunya que van als consells de caça de tots els territoris, ens treballem l'ordre de vedes perquè no ens transversi la llei d'emergència cinegètica, que moltes vegades se vol transversar a través de l'ordre de vedes. També dins de l'ordre de vedes nosaltres defensem sempre el pagès. Ajudem els caçadors que puguin fer les seues actuacions, perquè també hi ha molts caçadors que fan la feina ben feta, i nosaltres el que volem fer també és fumbre un cop de mà a tota aquesta gent que estan, ja que nosaltres els deixem casa nostra perquè puguin caçar, nosaltres els ajudem tot el possible amb diferents propostes perquè puguin tindre la feina més fàcil i puguin estar en més condicions i puguin tindre més fàcil de les seues actuacions. Nosaltres volem que s'actuï, ràpid i eficaç, i que el papeleo i tota la burocràcia que pugui haver en un lloc on comenci a haver-hi danys es minimitzi i es comença a abreviar tots aquests danys exagerats i desequilibrats de fauna salvatge. Cada vegada això va proliferant a més, de caçadors cada vegada n'hi ha menys, i volem que es creï dins del cos dels agents rurals el GECA. Ja fa anys que ho demanem i això volem que es creï ja, que hi hagi una gent especialitzada pel grup especial de captura d'animals, que en cas de que una societat o algun lloc no s'hi pugui actuar o no es vulgui, doncs que actuïn per ofici aquest cos de gent especialitzada per a aquests temes. I per què ho volem això? Perquè són actuacions ràpides i efectives, que és el que necessitem. Quan en algun camp comença a haver danys, nosaltres volem l'actuació ràpid, no al cap d'un mes, que llavors ja s'han menjat tot el camp. I el que hi ha al camp és el nostre jornal, vivim d'això, no vivim de res més, els pagesos, vivim del que conreem. Llavors, clar, volem que hi hagi una actuació ràpida, sigui tant dels caçadors com dels agents rurals, com d'en qui sigui, perquè això minimitzo tots aquests danys. Nosaltres sempre hem parlat, no mai hem parlat d'extermini, sempre hem parlat d'equilibri, sempre hem conviscut amb aquests animals, sempre els hem vist quan treballem al camp, sempre n'hem vist, però ara hi ha un desequilibri importantíssim, com a molts llocs que s'han creat zones de seguretat i allò on no es fa cap gestió. Nosaltres som els únics que hem reclamat que hi hagi una gestió eficaç amb aquestes zones de seguretat. I bé, nosaltres el que volem és estar a la vora del pagès, nosaltres sempre hi som i sempre hi serem, aquesta és la funció de la Unió de Pagesos, i bé, sempre que hi hagi algun pagès o algun que s'hagi d'incidir, nosaltres hi serem. Tot plegat, us demanem la confiança perquè voteu a Unió de Pagesos. La Unió de Pagesos vetlla pel pagès i està, és i ha de ser i ha set la seva feina, vetllar pel pagès, ara i sempre. Amb unió i guanyes tu.